3 d'agost de 1458, Prat de Bassadòria, actual Solsonès. La mestressa de la Cirosa, una masia propera, guarda el ramat d'ovelles amb els seus 2 fills, el Jaumet i el Celdoni. De sobte, el Celdoni se separa del grup i es queda congelat de cop. Davant seu hi apareix la Verge vestida de vermell amb els cabells llargs i rossos, les mans juntes i amb una creu entre les 2 mans. El Celdoni fuig esperitat de la por i corre fins a la seva mare per explicar-li. La mare ho vol comprovar, però una por irracional li impedeix moure's. Una estona més tard, el Jaumet, el germà petit, va replegar una ovella esgarriada quan de sobte es troba davant seu, agenollada a vora d'un ginebró, una nena petita idèntica a la que havia vist el seu germà. La nena li diu: «Digues al poble que es confessin, que facin processons i que es tornin de la part de Déu». S'aixeca i marxa. 4 dies després, el Jaumet agafa la pesta i es posa molt malalt. Just l'endemà, el metge de la zona està fent visites per les masies quan a mig camí una força el clava a terra. I sent una veu que li diu: «Per què no vas a Cirosa, que hi ha un infant malalt?» Així que fins allà va i troba en Jaumet malalt. La crida l'ha fet arribar fins a un infant que necessita de les seves cures. L'intenta sanar, però el Jaumet mor 2 dies després. L'Espurna, el podcast del Festival Espurnes Barroques 2023. Capítol 8. L'Espurna de l'Orquestra del Miracle. Aquesta és la llegenda que fa que la gent comenci a peregrinar cap al lloc on ha aparegut la Verge. Ells en diuen el lloc del miracle, i precisament així se l'acabarà batejant, el Miracle. Poc després s'hi comença la construcció d'una església. Amb el temps, el Santuari del Miracle va creixent i s'hi edifica una església nova, la Casa Gran i el monestir. La gran diferència, però, és quan al segle XVIII s'hi comença a construir un dels retaules barrocs més espectaculars i monumentals d'aquest país, una obra que converteix el Miracle en el centre del barroc català. Per acabar de situar el Miracle al pedestal, el Festival Espurnes Barroques ha impulsat aquest 2023 l'Orquestra del Miracle. Podríem dir que aquest és un segon miracle, perquè no és gens usual que en un municipi tan petit, de només 300 habitants i tan aïllat, hi neixi una orquestra d'alt nivell amb vocació internacional. És un conjunt instrumental únic per un indret únic. Per conèixer més el Miracle i la nova orquestra, en rep al claustre del monestir el seu superior, el Xavier Poch. Xavier, el Miracle és una de les joies barroques més importants de Catalunya. Després parlarem del retaule, que és l'estrella. Però què té el conjunt del Miracle que el fa tan especial? El fet de trobar-nos en un espai de la Catalunya interior en el qual hi trobem poques coses rellevants, però que aprenen significació quan descobreixes un tresor com el que suposa un santuari per tota els seus inicis, per la seva tradició, per la vida que ha desplegat, pel que ens ha deixat de testimoni i pel que avui dia podem continuar-hi duent a terme. I com dèiem, és a dir, si hi ha la Casa Gran, hi ha el monestir, però el retaule barroc és l'estrella. Exacte, és tal com tu dius, és un dels fets artístics més rellevants que podem preservar i atresorar aquí en el Santuari del Miracle. Herència de la gran vitalitat dels segles XVI-XVIII que va tenir aquest santuari i que ha fet que en els nostres dies, així com les circumstàncies històriques i les destruccions els han malmès en altres indrets, el del santuari, a més dels altres 2 de parròquies, Cadaqués i Sant i Arenys de Mar, que es conserven, el fet de ser d'un santuari amb una devoció pròpia de la Mare del Miracle fa que el retaule tingui les característiques d'un cambril en el qual s'hi pot accedir, és un retaule en el qual hi has d'entrar-hi a dintre, en el qual pots fer tota una experiència i que també té tot un missatge lligat en el dels orígens de l'aparició, quan et conviden a tornar a la part de Déu i que en aquest cas també el visitant, aquell qui ve, també rep també aquest missatge per ell. El relat o la lliçó, la idea que ens vol transmetre el retaule és una mica la redimir-se, no? Sí, perquè en el fons va parar també en aquelles pàgines de l'Evangeli quan l'actitud de Jesús envers tothom és la d'acollir-lo i de convidar-lo a tornar a ell i a viure sempre en la vida de la fe. I aquesta actitud d'acolliment i que sap oferir Jesús també el té el missatge del miracle. Convidar a tornar a la part de Déu vol dir que en qualsevol circumstància de la vida per la qual tu hagis passat, la invitació de Déu a tornar a ell sempre és vigent. I ara en aquest conjunt tan especial i tan únic que és el miracle,
s'hi sumarà un nou actor, que és l'Orquestra del Miracle, que crea el Festival Espurnes Barroques. Sí. Què suposa per vosaltres que aparegui una orquestra pròpia, barroca? Per nosaltres la dimensió espiritual d'un religiós, d'un santuari, i que com que en aquests moments, a més, també l'estem gestionant en nom de la diòcesi de Solsona, una comunitat benedictina, la nostra tradició també sempre és d'una gran obertura i acollida cultural i artística. I per tant, tota la dimensió de la música i el fet de que lligui amb el període del barroc amb el qual aquest santuari havia tingut més rellevància, fa que mantenim una tradició, la posem al dia i, a més, donem vigència a aquesta vessant cultural pròpia d'aquests indrets. El Festival Espurnes Barroques donarà vida a l'Orquestra del Miracle el 3 de juny. Aquella tarda es podran sentir per primer cop els seus sons al concert inaugural. L'orquestra reuneix tot de músics joves i talentosos que prepararan els concerts en règim de convivència. En lloc d'assajar i marxar cadascú a casa seva, viuran tots el Miracle fent pinya per generar un clima musical i humà únic. Aquest equip estarà dirigit per l'organista Juan de la Rubia. Per conèixer més detalls de l'orquestra, ens endinsem amb el Juan a l'interior de l'Església del Miracle, just davant de l'imponent retaule barroc. Juan, què suposa per un organista com tu crear i dirigir des de zero una orquestra nova com la que serà aquí al Miracle? Bé, d'una banda, és una responsabilitat molt gran i a la vegada doncs, segur que serà un gran plaer ja des del moment de concebre l'orquestra abans de trobar-nos. Per mi, com a organista, al final, un organista, un violinista, un violoncel·lista és un músic que s'expressa amb un instrument. L'orquestra és un altre instrument. Llavors, el fet de poder-nos expressar tots plegats fent música, per mi és un repte. És un repte també poder-ho fer aquí al Miracle i a la vegada és un gust i és un plaer perquè en realitat estarem assajant junts però convisquent junts també. És gairebé una setmana de convivència i és una setmana de coneixença mútua, no? Perquè començar una orquestra suposa que vindrà gent que potser es coneix i vindrà gent que potser no es coneixen, no? I aquesta gent doncs, faran aquesta coneixença mútua personal i també a nivell musical. Aleshores, tenir l'oportunitat d'estar aquí al Miracle, la veritat és que és un luxe. Primer de poder tocar en aquesta església, però de poder assajar a la Casa Gran també, i de conviure allà i de que cadascú pugui utilitzar, diguem, la casa gran, en tots els sentits, com la necessiti, no? Per la seva meditació, relaxació, per el seu estudi, per conèixer els altres. La veritat és que segur que serà una experiència fantàstica per tothom. A Catalunya tenim a 3 orquestres barroques com la Vespres. Què tindrà d'especial, d'únic, aquesta del Miracle? Bé, això és una cosa especial, que naixem tenint un lloc on estar. I naixem tenint un lloc de referència, no? I aquí, al Solsonès, poder gaudir del Miracle i de presentar-nos a la que se suposa i a la que volem sentir com a casa nostra, i que ens hagin donat aquesta oportunitat de tenir una casa pròpia, això crec que és una cosa que el fa molt especial, aquesta orquestra, tenir aquest espai propi. I crec que el so de l'orquestra i el treball de l'orquestra es veurà influenciat molt per l'espai on ens trobem. A banda de l'espai, també ens en feies 5 cèntims abans, parlaves del mètode de treball. Què tindrà d'especial aquesta unió dels músics d'estar aquí, de crear aquest equip? Bé, muntar un programa amb una orquestra moltes vegades es munta el més ràpid possible, perquè el temps és or, no només el temps econòmic, diguem, el temps de les persones també és superimportant. Aleshores es tracta de compactar sempre tot el temps i de que no s'obri ni un minut però tampoc no falti, no? La filosofia d'aquest projecte és que, tot i que evidentment el temps és or, nosaltres tinguem l'oportunitat de gaudir d'aquest temps, de que si ens sobra temps, mai no sobra, però puguem gaudir amb altres activitats, puguem fer proves sonores, podem fer créixer l'orquestra, perquè no és només muntar un repertori, sinó que crec que l'important és muntar o construir un so, construir un esperit de l'orquestra, construir junts, al cap i a la fi, un equip de treball en el qual cadascú pugui aportar el seu granet de sorra. Crec que això és el més important. L'orquestra debutarà el primer concert aquí on som nosaltres, al Festival Espurnes Barroques.
què ens trobarem? Quin repertori hi haurà? Quina proposta artística esteu preparant? La idea és que no sigui un programa, diguem, monogràfic, tot i que a mi m'agradaria molt poder-ho fer, però crec que vindran ocasions millors per fer-ho. Pot ser el concert de presentació d'una orquestra, i jo el podria associar també a una cosa que conec molt més, que és el concert de presentació d'un orgue. Quan el restauren o quan construeixen un nou instrument, del que es tracta en el primer concert és de poder mostrar totes les capacitats d'aquest instrument, poder mostrar la seva versatilitat, poder mostrar que en aquest orgue tu ets capaç d'interpretar repertoris diferents amb música diferent. I crec que amb l'orquestra, amb aquesta presentació, la filosofia és molt similar, és a dir, triarem diversos repertoris de diverses èpoques, però sobretot de diverses regions o països a nivell geogràfic, i llavors hi haurà música francesa, hi haurà música de la península ibèrica, hi haurà música alemanya, hi haurà música italiana. La idea és poder mostrar tot el que l'orquestra té la intenció de fer i tot el que l'orquestra és capaç de fer. I a partir d'aquí, doncs potser cadascun dels programes del futur inclouran una petita part d'aquest concert de presentació. I quan la gent marxi d'aquí del Santuari del Miracle, amb quin regust de boca voleu que surtin? Què voleu transmetre a la gent amb aquesta primera actuació? Doncs a mi m'agradaria que fos aquest record del concert, que recordessin l'orquestra com una orquestra molt dinàmica i com una orquestra en la qual es veu que no només els músics toquen bé, perquè això ho sabem, i quan fem la tria, quan es fa la tria dels músics per l'orquestra, es trien per la seva vàlua com a músics, com a instrumentistes, però també com a persones. I jo crec que això és una cosa que, si ho aconseguim trobar en aquest ambient de treball, crec que és una percepció i una sensació que la gent s'emporta, encara que potser no sigui capaç de verbalitzar-ho. Però crec que això, si no ho aconseguim, vull dir, almenys ho intentarem, perquè crec que si arribem a aquest punt és una cosa molt especial. I més enllà d'aquesta primera proposta, del primer concert, quins objectius teniu? Quines seran les primeres passes de l'orquestra? És difícil d'entrada pensar en que una orquestra barroca com aquesta que comença sigui una orquestra, diguem, estable, amb projectes, evidentment, cada setmana. És una cosa que ara mateix no ens podem plantejar, no? Però ser capaços de desenvolupar una xarxa o una sèrie una programació anual de concerts que no només ens ajudin a donar-nos a conèixer, no només ens ajudin a fer-nos créixer com a orquestra, sinó que a més ens ajudin a fer un treball que a nosaltres ens permeti millorar com a orquestra i crear aquest so propi que volem crear. Crec que aquest seria l'objectiu segurament més interessant a nivell musical, no? Que un grup humà amb una alta qualitat com a instrumentistes fossin capaços de crear una unitat com a orquestra. Això crec que seria un objectiu fantàstic. El repertori dels concerts de l'Orquestra del Miracle sempre tindrà alguna part de recuperació patrimonial o ensenyarà peces de l'àmbit ibèric o bé català. La cirereta del pastís la posarà un últim factor. A cada concert que l'orquestra faci al Miracle hi col·laborarà un artista plàstic. Aquest crearà una proposta al voltant de l'obra que estigui vinculada a l'estaix que han fet els músics i també al públic. En el cas del concert inaugural del 3 de juny, l'artista convidada és la Marta Ricart. Un dels tres diferencials de l'Orquestra del Miracle és que sempre hi haurà un artista per vincular la proposta de l'orquestra amb el públic. En el seu debut, l'orquestra comptarà amb la participació de l'artista Marta Ricart. Bones, Marta, què tal, com estàs? Bones, molt bé. Què suposa per tu que se t'hagi proposat formar part de la inauguració d'un projecte orquestral com el d'aquí al Miracle? Primer és un privilegi total, és un gran privilegi perquè primer, està al costat de casa i una cosa així al costat de casa és meravellós, no? Perquè normalment aquestes coses passen a la ciutat, no? Passen en llocs grans, no? I poder fer donar alguna cosa i rebre, no? Una cosa tan gran i tan ben feta em sembla estupendo. També és un repte gros, de poder arribar a les expectatives i poder resoldre alguna que ara com ara és un gran repte, Entenc que també a nivell creatiu és diferent pensar una proposta per exposar en un museu o en una exposició
que no pas en una inauguració d'una orquestra com aquí al Miracle. A l'hora de crear també... Sí, el que passa és que en el meu cas va molt lligat amb la meva feina, perquè jo sempre treballo en funció dels llocs i en relació als llocs. Si no hi ha llocs específics no puc. El museu també és un lloc, però és un lloc més neutre, no? Clar, en el meu cas això no és tant problema, perquè sempre treballo amb territori, no? I amb espais que tenen vida i en espais que estan vius, per tant no hi ha tanta diferència, no? Sabem que encara has d'acabar de tancar alguns serrells de la proposta, però no sé si ens pots fer una mica de deler de què ens trobarem aquí al Miracle. Sí, la proposta és molt oberta perquè s'està fent. Setmana a setmana va canviant, vull dir que potser el que ara diré d'aquí una setmana ja haurà canviat, val? Perquè és una proposta... Bueno, que per això parlava abans de que treballo molt amb els llocs, perquè hi ha una certa permeabilitat on hi ha un diàleg, no?, entre l'espai i l'obra, no? I això és el que fa que sempre s'estigui modificant fins l'últim moment, no? El que passa és que el que ara sí que sembla que va quallant, no?, i va agafant solidesa, és una proposta que li hem titulat El so als ulls i és bàsicament una veu vegetal, no? És una veu botànica, no?, que bàsicament és una creació feta a partir de fibres vegetals, de plantes locals. Suposo que la quantitat serà tan gran que algunes plantes no podran ser locals, perquè ara hem fet un conveni amb el Museu de la Pauma, del Mas de Barberans, i ells sí que em cediran pauma, de manera que amb la pauma també podré crear, no? Llavors, amb totes aquestes fibres vegetals crearé uns papers, vale? Això són proves, en la qual, amb el propi procés de crear el paper, es crea la cel·lulosa, que és el que fa que lliguin les fibres i que vinculin. De fet, és molt metafòric de l'inici d'una orquestra, no?, perquè seria aquest procés de quallar, no?, de posar junts tota una sèrie de peces, no?, i que acabin generant alguna cosa. En aquest cas, el paper té molt aquest valor. I després perquè és una fibra que un cop la cel·lulosa enganxant les fibres, les ha unit, és molt sòlid i és una cosa sòlida, no? Llavors, la proposta bàsicament es tracta de crear molts papers, però molta quantitat de paper vegetal, en la qual és la terra, no?, aquest punt que parlarà, i alhora no només hi haurà aquests papers, sinó que en aquests papers hi haurà un gest que ja veurem ara quin serà. Es va fent, però estoy en ello. I en aquest gest es crearà també a través de colors locals, o sigui, és tot una veu botànica, li dic així, no? I el paper el tintaràs o el pintaràs d'alguna manera o serà paper vegetal? No és el paper l'únic que parla, el paper és el suport, no? Llavors això sí que va tintat amb una sèrie de tintes fetes amb plantes d'aquí, vull dir, tinc un munt de macarulles dels roures, també dels sarments de les vinyes, de quan les han podat, estic fabricant els carbonets per crear els negres, vull dir, tots els colors surten d'aquí, tots. Llavors, clar, això serà com una veu molt coral, no?, perquè, clar, cada paper tindrà un color i aquests colors junts faran alguna cosa. Això és la proposta que està ara sortint, I sabem si el públic s'ho trobarà pintat quan arribi, si ho pintaràs mentre es fa el primer concert, o ben bé, no sé si ja està definit. No està definit, de fet no. Això encara no ho puc dir, perquè hi ha moments en què sembla que la gent hagi d'entrar al públic i es trobi la proposta feta i aleshores hi hagi aquest so als ulls que ja parli. De l'altra manera agafa un punt més performàtic, no?, el fet de crear mentre l'orquestra. Llavors no ho sé encara si això té sentit o no en té. Encara està la cosa ballant. El que suposo que sí que tens més clar és què busques transmetre amb aquesta proposta de cara al públic. Totalment. És bàsicament, per això l'he posat aquest títol que ajuda molt a concretar, no? El so als ulls no deixa de ser una proposta que intenta explicar, no?, com el so, generalment, o tal com l'entenem, és algo que ens arriba, no?, a les orelles. I la mirada, normalment, és aquella en la que tenim la sensació que tu vas i tu ets el que mires i tu ets el que... Però hi ha una altra mirada que és la que deixa que arribi a la teva vista, no? És el procés invers, i és un procés molt sonor. I aquest procés invers sonor lliga molt amb un llenguatge de creació molt antic, no?, que és el que m'he dedicat a recuperar els darrers anys. Per això el so als ulls parla d'aquesta inversió, no?, de no ets tu el que mires, sinó deixa de que t'arribi allò. I la vista també ho té, igual que l'oïda, no? El que passa és que tenim una mirada molt unidireccional, fruit del moment que vivim i de tota la imatge que vivim, que és molt plana, no? Però si deixes que vingui,
o sigui, que faci el procés invers i et deixes envair els ulls per això, canvia moltíssim la percepció de les coses. Abandonem la vida monàstica del Miracle, però no la seva essència. Al cor de l'Ateneu barcelonès, 3 patrons del Festival Espurners Barroques ens aprofundeixen la seva visió sobre el Miracle i sobre la creació de la seva orquestra pròpia. Ells 3 són la doctora en Història de l'Art i professora de l'Autònoma, la Maria Garganter, l'escriptor Raül Garrigasait i el director general del Gran Teatre del Liceu, el Valentí Oviedo. Penso que un dels aspectes més interessants d'Espurnes Barroques és que tingui el seu epicentre el santuari del Miracle, que a més és un indret que està geogràficament molt a prop del santuari de Pinós, que és el lloc que consideren el centre geogràfic de Catalunya. Estem doncs pràcticament al centre geogràfic de Catalunya i també és com el centre, és també l'epicentre del barroc català, encarnat en un territori, en un paisatge, en un santuari que en el seu moment va ser dels santuaris doncs, més rellevants que hi havia al país i els edificis que es conserven doncs, en donen fe, i després perquè tenim doncs, el retaule conservat més important de Catalunya. Però és que a part d'això, doncs, a nivell de paisatge també doncs, clar, el miracle és màgic, el miracle és un paisatge sagrat des de molts punts de vista. Doncs, sacralitzat doncs, per fets extraordinaris com l'aparició o la desaparició de la Mare de Déu, per testimonis més antics encara, que això n'ha parlat molt bé el Raül al seu país barroc i en altres llocs. I penso que som molt afortunats de que el Miracle estigui d'alguna manera en l'epicentre del festival. Hi ha una cosa al Miracle, a prop del santuari, a Sant Gabriel, que és un lloc que té una vista meravellosa, perquè puges a Sant Gabriel i veus Montserrat, veus fins i tot el Montsant, vull dir que realment se t'obre el país al davant. Doncs allà a Sant Gabriel hi ha el roc de la Mare de Déu, el famós roc de la Mare de Déu, que en si mateix ja és com una mena de manifest sobre la història i sobre la humanitat, no? Perquè és una pedra megalítica, sembla que que provenia d'un menhir potser o d'alguna estructura megalítica, que a finals del segle XVIII van decidir posar damunt de 2 pilars i convertir-la en una estació de les processons de la Mare de Déu. Per tant, van agafar una pedra que ve d'un món pagà o, com en vulguem dir, en tot cas precristià, no? I segurament de cultes potser relacionats amb la natura, relacionats amb els cicles de la natura, i van ajuntar això amb la tradició cristiana i amb el culte marià. D'una manera, a més, que no era museística, per dir-ho així, no? Que és una cosa que en aquell moment podia començar a passar, un interès arqueològic per l'antiguitat, no? De valorar les coses que són antigues. No, allà es va agafar i es va convertir en una peça d'un ritual viu, no? És una manera de viure la història integrada en el present, integrada en la quotidianitat. I això ho trobo molt bonic, ho trobo molt significatiu, i el Miracle crec que ha anat passant això, no? Que hi ha diverses capes i que totes s'han anat mantenint vives d'alguna manera. I de fet, ara feies referència a l'aparició de la Mare de Déu. Aquell text del segle XV que explica aquesta història tan curiosa del nen en aquell moment de pesta que ha vist una noia rossa, no? I ha dit que era la Mare de Déu, és un text molt impressionant perquè
recull unes veus que són és a dir, no sabem què hi ha darrere, com es va fer exactament, però sonen com les veus del poble, realment, no? Són veus que parlen fins i tot amb la manera com estan transcrites les paraules, amb l'accent que fan servir i tot. És un d'aquells pocs textos en què veus una conversa d'una família en un moment en què hi ha pesta, en què tothom està angoixat, en què la gent veu coses estranyes, i és un text que el llegeixes avui i sembla extraordinàriament viu encara. La gràcia del miracle és que encara s'hi conservin i que en ple estat de forma, no, totes aquestes capes, no, i que estigui intacta des del seu origen. I per tant, jo crec que és com un epicentre fantàstic perquè des d'allà, com està passant en el festival, emanin projectes que siguin únics, que siguin quasi reveladors, que donen un caràcter molt especial al que és el festival a través de projectes que segurament estan cridats a anar més enllà del que passarà en el propi miracle, no? Per tant, trobar aquell epicentre i que tingui aquella llum pròpia crec que fa que tot el que hi passi serà i esdevindrà molt especial. Tanquem aquest recorregut pel Santuari del Miracle i per l'Orquestra del Miracle, aquí al centre del punt neuràlgic, i ho fem amb el director del festival, l'últim protagonista de l'episodi d'avui, que és el Josep Barcons. Què et sembla si abans de parlar fem un brindis amb la barroca? La cervesa del festival? Va, fem-lo perquè ens ho mereixem. No és menys preable i ens ho mereixem. Crear una orquestra... És per brindar. De fet, brindarem amb cava. Perfecte. Perquè les coses s'han de fer amb cava. Però hi ha el Jaume Viernès, que és patró de la Fundació i és qui ens assessora en tots els termes gastronòmics, i ens va dir, quan les coses surten bé, ell va ser qui va fer la primera esferificació al bullir, amb la Ferran Adrià, i va ser l'encarregat de veure quina consistència havien de tenir perquè no es trenquessin, amb quins productes ho treballaven. I diu que el Ferran Adrià deia, quan les coses surten bé, cava i galetes. Aleshores vam dir que aquesta orquestra sortirà bé claríssimament, i permet-me que a banda de brindar, ja tenim barroca, no tenim el cava, a veure, aquí començo a tenir una mica de gana, ja em va bé, a veure què treus. Mira que hi haurà. Té, això, si ho compartim, quedarà un punt Bella i la Bèstia que potser no caldria, sí, no seria però dient. No seria dient. Que és una galeta? És una... Una neula, una galeta? Això és una estrella. Només tenim el tampó del festival, però serà diferent realment, perquè hem estat fent proves. Això és una galeta que, clar, el podcast ja pot ser immersiu, ja, però no permet encara... Hauran de venir a provar-la. S'haurà de venir a provar. És una galeta que porta ginebró, perquè el ginebró s'ha sentit el cruixent, imagino. Doncs és una galeta amb ginebró. El ginebró és l'arbre de la Mare de Déu del Miracle i és feta per persones que tenen, diria, un manto blau com la Mare de Déu, que és el Rosal. El Rosal és un projecte nascut a dintre de l'associació Alba, que treballa amb persones amb diversitat funcional a Tàrrega. Aleshores fan galetes bones fetes per bones persones. Aquest és el lema, que és preciós. És així. I tenim això, tenim una estrella al final. O sigui, l'estrella del Miracle té 8 puntes, doncs aquí tenim aquesta estrella feta artesanalment, per tant no hi haurà cap estrella que sigui una igual que l'altra. Aquestes galetes en concret les va fer la Martina, del Rosal. Estàvem fent les proves ara aquest dia. I serà la galeta del festival, de l'orquestra? Això és la galeta de l'orquestra. El festival té la seva pròpia orquestra, la seva pròpia galeta. Sí, el festival té la seva pròpia orquestra i el festival té la seva pròpia galeta, però l'orquestra té també la seva pròpia galeta. Perquè l'idea és que quan aquesta orquestra no estigui actuant al festival, sinó que actuï fora, al festival sempre combinem música, gastronomia i patrimoni, però no podem pretendre que quan l'orquestra vagi fora, qui te la programi i posi gastronomia, doncs ja la portarem nosaltres. I per tant exportarem no només la galeta i el gust del santuari amb el ginebró, sinó que exportarem el concepte de com treballen el Rosal. I si algú, en sortir del festival i amb la panxa plena de galetes, té ganes de fer alguna cosa més, què ens recomanes? Us diria que en comptes d'alguna cosa després, la facin abans, perquè hi haurà la presentació, la farem segurament a dalt a Sant Gabriel, que és un lloc privilegiat, les vistes que hi ha cap al sud, cap al nord, és vistes a 360 graus, i allà hi haurà el Joan Vives, locutor de veu profunda i pregona, com la teva, i de coneixements també vastíssims, i és un luxe comptar amb ell. Hi haurà la Mercedes Conde Pons, que és la directora artística del Palau de la Música, hi haurà la Marta Ricard, l'artista que ens farà una proposta no amb galetes, però sí amb formes que tenen a veure amb aquest quadrat. Hi haurà també el Juan mateix,
i seré jo, moderats pel Joan Vives en un entorn magnífic, i allà, brindant no en barroca, no hi haurà galeta, perquè ho guardarem per quan surten les coses bé, com diu el Ferran Adrià, per l'acabament, sinó que allà brindarem amb alguna altra cosa mentre podem escoltar aquestes veus selectes.